perquè encara ens en falta un. Correcte, probablement el més singular. Benvinguts i benvingudes sigueu a un nou GR. Avui descobrirem la comarca del Montsià i el Delta de l'Ebre. Començarem passejant amb bici elèctrica entre les llacunes del Parc Natural i gaudint d'un paisatge amb una fauna i una flora exuberants. Molt a prop, coneixerem un dels oficis més tradicionals del Delta, el de musclaire, amb tot un expert, l'avi Agustí. I a continuació anirem fins a Sant Carles de la Ràpita, on amb el Jordi de Can Batista comprarem peix i marisc a la subhasta i tot seguit els cuinarem. I com que acabarem tard, ja hi farem nit. L'endemà agafarem rumb sud direcció a les cases d'Alcanar, Alcanar i Ulldecona, fins a un restaurant on menjarem a la inversa. No, així no, començant pel final. Bé, ja ho veureu després. I acabarem la jornada a l'Ermita de la Pietat, on per casualitat toparem amb un assaig dels Pepet i Marieta. En total, uns 35 quilòmetres, dividits en dues jornades, fets a peu i en bicicleta elèctrica. Fins on s'acaba Catalunya. O on comença, com us agradi més.